Cada vegada que plou, aquesta finca de Solla acaba plena de vessaments que provenen de la depuradora adjacent als terrenys. I avui ha estat un desastre. Tenim 4.500 metres, i dels quals 2.000 estan per mig dels tarongers, per aquí, per tot. Inclús han travessat tot el nostre terreny i ha arribat al terreny del veïnat. Abaco explica que les instal·lacions de la depuradora no presenten cap deficiència i que les aigües vessades són tractades i depurades i que en cap cas són fecals. Però els resultats d'una analítica encarregada pel propietari dels terrenys indiquen que hi ha presència de contaminació fecal residual. El problema, com dic, ve perquè l'Ajuntament no té separada el pluvial de les fecals. I en teoria la seva pròpia ordenança obliga l'Ajuntament a fer aquesta separació. En altres ocasions, tècnics d'Abaco han retirat els vessaments que queden al terreny, però les intervencions resulten insuficients. He fet llevar una petita capa, però mai m'han fet una netejada a fons, no? Sempre ens queden restos. D'ençà dels primers vessaments ja han passat 10 anys. En els darrers 2 anys, en Joan ha vist morir uns 6 arbres de la seva finca.